Què tal? Aquí avui vol sortir tothom a la felicitació de Nadal. Fins i tot la Nica, la Caral, que m'ha fet aquesta felicitació tan maca. La Nica, un servidor, i aquí colors blaugranes, Bon Nadal, bones festes, i en Bernat, que si fa així, el veureu. Una mica, Bernat, molt bé. Aquí tenim el tió, el nostre pessebre, sobretot aquest any, les festes de Nadal, que hi hagi molta salut. Això és el més important, i molta alegria també, no? Va, i avui us explico una cosa simpàtica de les imatges de la Mare de Déu. Aquí tenim la Mare de Déu de Rocacorba, que a tots els gironins ens agrada molt, i els saltencs. Fixeu-vos que la Mare de Déu porta aquí una pera. Abans es jugava molt amb el simbolisme de les imatges. Per què la Mare de Déu de Rocacorba porta una pera que simbolitza? Penseu una mica, de quin color és l'interior de la pera? De quin color? És blanc, oi? El blanc és el símbol de la puresa. La puresa és símbol de la Mare de Déu. La Mare de Déu de Rocacorba, per això porta una pera. I moltes d'aquestes coses jo us he explicat en el llibre 365 dies amb Maria, de l'editorial Claret, que ja està a les llibreries i que podeu regalar durant aquestes festes de Nadal. Bon Nadal a tothom, que vagi molt bé i molta salut. Adéu-siau. I ja la Nica, ben vergonyosa.